Gente Viajera Catalunya sense anar més lluny. Propostes viatgeres a prop. El turisme rural està creixent a molt bon ritme. Si a la natura hi sumem la història, doncs l'equació ens dona una excel·lent proposta per fer una escapada de cap de setmana. Viatgem ara a l'Empordà, en concret a l'Ampaies, on hi trobem un petit nucli medieval i les masies de Can Gat Vell. Ens acompanya Isabel Rubis, que és gerent i copropietària. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Parlàvem de les masies, i és que són més d'una. De fet, en tenen 6, vostès. Sí, efectivament. De fet, són 2 masies, però en cada masia hi ha 3 allotjaments. O sigui que en total són 6 allotjaments, amb saló menjador, cuina, les terrasses, barbacoa, llar de foc i després tots els espais a compartir, jardins, piscines, moltes coses pels nens, animals. I com van les reserves ara que estem en aquesta època així, una mica de recuperació després de la Covid? Sí, efectivament. A veure, de fet, aquest any 2021 molt millor que el 2019, o sigui que és sorprenent. O sigui que estem molt contents, la veritat. Hem treballat molt bé, molta alegria, els clients també molt respectuosos, molt amables, molt feliços, o sigui que hem tingut unes famílies fantàstiques. Estem molt contents. Vostès per la ubicació deuen tenir molta gent que ve de Catalunya i la resta d'Espanya, però també molt francès i famílies d'allà, no? Sí, efectivament. La majoria venen de Barcelona, o sigui, de Catalunya en general. Després tenim també molts bascos, de Madrid també. Tenim bastant clients que ens venen de Madrid i també francesos, holandesos, belgues i anglesos. Però imagino que ara amb la Covid els francesos ho tenen més fàcil, per exemple, que els britànics, que entre el Brexit i la Covid és difícil que vinguin, no? Sí, efectivament. Els anglesos han baixat bastant. Els francesos, en canvi, per la proximitat, venen amb cotxe, tot és molt més fàcil. La veritat és que sí. Parlem de les activitats que hi podem fer més enllà d'allotjar-nos en els seus esdeveniments i en els seus allotjaments, que sé que també fan esdeveniments, volia dir. Sí, vostès també tenen activitats que podem fer. Per exemple, ens ha creat molt l'atenció que organitzen retirs de ioga i convivències rurals. Sí, efectivament. Això ja des de fa uns quants anys. És que, de fet, aquí estem en un espai, en un lloc molt tranquil, que dona molt a la meditació, no? A estar tranquil, a desconnectar una mica de l'estrès. Llavors, organitzem retir. Venen els professors amb els seus alumnes, llavors cedim els espais, nosaltres també hi participem i oferim serveis d'àpats també, vegetarians, sans, o sigui, el que ens necessiten al grup. I també de mindfulness, de rebirthing, que és com tornar a néixer. Vull dir que ens agrada molt estar en contacte amb aquest tipus de grups, no? De persones que solen ser molt respectuoses, molt tranquil·les i ens encanta. La veritat és que encaixen molt bé amb el nostre espai. Com és això de renéixer? Renéixer, és com respiració conscient i com desbloquejar alguns bloquejos que podem tenir a la llarg de la nostra vida, no? Llavors es treballen molt els 4 elements i inclús a l'últim que es va fer algunes activitats, sessions de dins de la piscina. L'aigua estava bastant freda, però ho van aconseguir. I si no, a l'hivern es treballa molt amb el foc i l'aigua calenta de la banyera. Són experiències molt, molt boniques. La veritat és que quan s'acaben aquests dies de retir, les persones són completament diferents, no? I encaixen al futur amb més energia. Tot això, evidentment, ens ho hem d'imaginar en un entorn natural fantàstic, però per explicar una mica millor el procés, és a dir, nosaltres si anem a fer una trobada d'aquestes per relaxar-nos, per renéixer, com ens deia, arribem a l'allotjament i què passa a partir d'aquí? Quin és el programa d'activitats que farem per viure aquesta experiència una mica d'interioritzar o de contacte amb un mateix? Sí, doncs primer visitem una mica tots els espais perquè cada persona ha de trobar una mica el seu entorn, el seu racó, no? Aquí hi ha molts espais a l'exterior i també a l'interior. Llavors, després de la primera presentació, el primer contacte es fa com una trobada per parlar, que cadascú parli una mica de la seva vida, del per què ha vingut, no? Aquí. I llavors es comença a fer tot el tema meditació, respiració conscient,
un àpat després del sopar, i en principi o es mira algun vídeo, algunes experiències, o es fa una xerrada, i el dia següent doncs, es fan passejos pel bosc. Llavors, si és, per exemple, mindfulness, doncs es poden fer també banys de bosc en el nostre bosc de Llampaies, que tenim aquí a 5 minuts caminant, que també és una ajuda molt, molt important perquè doncs estem en contacte directament amb la natura, no? amb el terra, vull dir que caminem sense sabates, sense mitjons, vull dir que caminem en contacte directe amb la terra i amb els arbres, amb el soroll. Depèn una mica del temps que faci i del programa. I tot això, doncs, fins al diumenge a la tarda, fins després de dinar, que llavors és quan tothom se'n va. I si no tenim experiència prèvia, per exemple, en fer mindfulness o viure una experiència d'aquest tipus, en un cap de setmana ja notarem efectes? Sí, i tant. És que només nosaltres vam començar amb tallers de 4 hores, que era només una tarda, i ja en 4 hores ja es nota canvis, vull dir que acabem tots els assistents molt lleugers, no? D'alguna manera, amb molta energia, molt contents, i sobretot de conèixer persones molt maques, que també és molt important. Sé que vostès també tenen aquí a l'entorn altres activitats una mica diferents que tenen a veure amb el turisme d'aventura. No són les que organitzen vostès, que van més aviat en això del rebirthing, com dèiem, de les trobades de ioga. Però quines altres coses s'hi poden fer, pensant, per exemple, en famílies que puguin instal·lar-se aquí a Can Gatbell? Nosaltres a les famílies que ens venen, depèn una mica de l'època, quan arriben els clients els expliquem una mica tot el que poden fer en l'entorn. Sempre hi ha recomanacions, no? Primer, el descobriment de l'entorn, tot el que és senderisme. Nosaltres, de fet, en el nostre blog hem publicat algunes excursions fàcils de fer en família, llavors que nosaltres mateixos les fem molt sovint i llavors les recomanem. O sigui, senderisme, hípica, tenim una hípica a 400 metres, que a més és que treballa molt bé amb ell perquè fan passejos amb els cavalls, a part de donar de menjar i cuidar els animals, que és molt important, el contacte amb el cavall. A part d'això, també una activitat estrella és el canoe i caiac al riu Ter, que ho tenim a 8 minuts d'aquí, que és una activitat que agrada moltíssim a les famílies. I després tot el que és visita més cultural, no? Doncs estem al mig del triangle de Linear, per tant, Figueres tenim a 20 minuts, Cadaqués i Púbol, o sigui que també són visites que recomanem molt a les famílies, encara que els nens siguin petits, perquè el fet de veure escultures o pintures doncs, els agrada molt, també. I a part, doncs, hi ha molts museus, el Museu del Joguet de Figueres i la ciutat de Girona, que és fabulosa. A més, és que també podem fer jocs de pistes. Aquí al nostre entorn hem creat un joc de pistes per Llampaies, per la nostra casa. Són preguntes que fem als nens amb l'ajuda dels pares i que també doncs, són estones que recomanem que es gaudeixi en família. Tenim una quantitat molt gran d'activitats que es puguin fer, no? Perquè tothom pugui passar bé, pugui estar tranquil i gaudir al màxim de l'Alt Empordà i comarques del costat. Per cert, ara que la tinc aquí, al desembre vostès aquí a l'entorn tenen diverses activitats, com ara mercats a l'Empordà, a Palamós tenen això que en diuen Christmas Reis, a Bàscara el Pessebre Vivent. Parli'ns d'aquestes activitats més orientades a l'època nadalenca, perquè total queden pocs dies i ja podem començar a pensar en les escapades que hi farem. Sí, doncs tot el que són els mercats de Nadal, que recomanem molt, que n'hi ha a tots els poblets de per aquí, començant per Girona fins a Figueres, l'Escala. El que sí que recomanem molt sempre cada any és el pessebre de Bàscara, que a més és que és un pessebre vivent que hi participen tota la gent del poble de Bàscara, o sigui, potser són 60 persones que participen cada any en aquest pessebre. O sigui, no només és fer... o sigui, són tots els carrers del poble, és un poble petit, que el tenim a 7 minuts d'aquí,
i fan... és tot un recorregut, o sigui que això ens permet conèixer el poble de Bàscara, i llavors doncs, ambientat en l'època de Jesús, no? Amb tots els oficis, amb els pastors, a més és que es fa una baixada cap al riu i la veritat és que és molt bonic, tot està molt ben il·luminat, i totes aquestes persones que participen no es mouen, o sigui, estan immòbils i la veritat és que et donen un caire molt espectacular, no? O sigui, hi ha moltíssimes activitats. També tenim una aulota Joanet, que també és el mateix estil però molt més gran, això ho tenim a una hora d'aquí, i que també els nostres hostes hi van, perquè realment són activitats que recomanem. Isabel Ruiz, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, que tinguin vostès un molt bon cap de setmana i enhorabona per aquesta iniciativa. Hi ha una pàgina web, si la gent vol més informació, que és www.ruralgatvell.cat ruralgatvell.cat. Fins la pròxima, bon dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Aquesta ha estat una proposta de l'Agència Catalana de Turisme. Més informació a www.catalunya.com.